Avui Sant Jordi, començam el repte. 21 dies xerrant en català. Idò, anima't, que avui és el dia. Avui comença a Sant Jordi, endavant. Són 21 dies. Vinga, començam? Avui és el dia, avui és 23 d'abril, Sant Jordi, i això vol dir que començam el repte dels 21 dies de parlar en català. Penseu que avui començàvem el repte. Recordeu, 21 dies en català. Au, idò, avui és Sant Jordi, no hi ha millor dia. Mira que sois pesados, ¿eh? Està bé, a partir d'ara, tot en català. Avui començam. Avui comença el repte, així que tots, a partir de ja, 21 dies i som-hi. Avui, Sant Jordi, ja penseu-hi, comença el repte. Recordeu, el mantinc el català per tot, arreu, en tothom. Us animem? Vinga, penseu-hi. Ara, sus! Jo ja he començat, i tu?